Benvinguts a l'especial Halloween. Sos capaç. Benvinguts a l'especial de Halloween. Avui anem a parlar d'algú que fa por. La naturalesa morta, però morta de veritat. Avui parlem de Joel Pittet-Wicking, un fotògraf que mai va tindre por a veure caps rodant per allà. Parlem d'algú que buscava, de forma artística, fer imatges amb cossos reals, de persones mortes reals. Buscant la bellesa d'aquesta naturalesa morta literalment. Algo hipercreepy. Recomano no veure les seves imatges si ets sensible, però si no ho ets, mira-les i veuràs, dius, buah, són bones artísticament, però a la vegada quan penses el que estàs veient, dius, no sé, és molt creepy. Ell va basar tot el seu treball en fer imatges d'altres artistes, però molt creepy. La típica imatge de la dona violí de Man Ray, ell la fa, però amb un cos d'algú mort de veritat. No només feia coses tan creepy, també feia reproduccions, com per exemple de les menines, en les que busca la bellesa, però de manera que escandalitzi a la gent. Estem parlant de que eren als anys 40. Aquest tipus d'imatges escandalitzaven molt a la gent. Ella explica que tot això va començar arrel d'un accident de tràfic. És com si comencés a veure bellesa en el caos d'un accident, d'estar a vora de la mort. Algo molt, molt pertorbador. Una història digna de Halloween. Tenia un germà, bessó, i veient l'obra d'aquest germà, que es dedicava una mica més a la pintura, podem confirmar que sí, possiblement el seu costat tan fosc a la fotografia fos arrel d'aquest accident, ja que vivint en entorns molt semblants, com per ser germans, ell es dedica a alguna més al surrealisme, ja que va viure molt el surrealisme, però també una mica al realisme. És com diferent. Tot i que tenen estils semblants, són bastant diferents entre ells. No, el del germà no és tan creepy. Vaig intentar explicar-vos una mica la seva obra sense ficar cap imatge, allà vosaltres si voleu buscar-ho, i intentar adivinar per què feia això, no sé. Anem a tractar d'explicar com ho feia sense que YouTube censuri aquest vídeo. Anem a parlar d'una de les seves imatges més icòniques. Imagineu-vos dos persones grans fent-se un petó, dos homes. Vale, només els seus caps, en un fons negre. Sí, els caps, sense cos. Bé, i ara us diuen que aquesta imatge està feta en caps reals. Bueno, jo em vaig quedar impressionada, però jo aquesta imatge ja l'havia vist. Em va agradar molt, perquè pensava que era alguna edició o alguna cosa així. Aquell ambient d'imatge antiga m'agradava molt. Estan van dir que eren caps reals. Què? Perdona? I començo a investigar sobre aquest pintor. Sobre aquest fotògraf. Ja que em semblava molt curiós el que feia i no m'ho podia creure del tot. Llavors comences a veure obres de naturalesa mortes, flors, pintures, imatges que sempre portaven parts de cossos. I dius, què? Però no arribava a ser macabro, o sigui, vull dir, no és gore, eren belles. No sé. La pregunta és, com aquest autor aconsegueix fer que t'enganxi la seva obra? Perquè tu comences a veure-ho i dius, és que és bellesa. I t'interessa, t'enganxa. Però positivament és molt bona. Artísticament parlant, només de quan la veus sense saber la història, és boníssima. I dius,
Fins on pot arribar? Bueno, doncs descobreixes que mai té límit. Estem parlant d'un home que no va tenir por a veure cadàver, al igual que Jericaut. Va recrear obres cubistes. Sí, el que us imagineu. Cubs, amb persones. Tampoc va tindre por a fer coses al nivell encara més surrealista, com per exemple juntar animals amb cossos de persones. Està la mítica imatge d'un gos que juga amb una pilota. Què creieu que és aquesta pilota? Bé, un cap. Òbviament, sense cos. Fa bastanta por dit així, però és veritat, feia coses molt espeluznants amb cossos i no tenia por a fer cossos deformats, barrejats amb ales d'ocells, un cos sense cap, un cap sense cos, el que li ficava al cap d'un ocell. Eren imatges dignes de veure. El cinema ens té acostumat a aquest tipus de deformacions del cos humà, però mai estem preparats per veure-ho de veritat. Bé, dit tot això, cal recalcar que aquest no és res el tipus d'obra que a mi m'agrada. Però, per un especial de Halloween, la veritat és que quan ho veus una primera vegada quedes al·lucinant. És bastant interessant poder investigar sobre això. És bastant creepy, com m'he dit. Hauré de fer un comptador de quantes vegades he dit creepy en aquest vídeo. I això. Bé, ens veiem al pròxim vídeo. O mai, qui sap.